La troballa d'Aurora Picornell a Son Coletes demostra, segons els historiadors, que Manacor també va formar part del circuit per fer desaparèixer les víctimes de les trates massives de les presons de Palma que es produïren a partir del gener del 37. Eren persones que feia mesos que estaven tancats a la presó, com per exemple el cas de l'Aurora Picornell. De nit els deien que els posarien en llibertat i feien tot el contrari. Els carregaven un cotxe o un automòbil, un camió, i després eren traslladats fora de Palma. Normalment els duen a Porreres, però ara sabem que també que els duen a Manacor. Per tant, s'obre una nova línia d'investigació sobre la repressió de la Guerra Civil a Mallorca. Amb la identificació queda, per tant, descartat que les rotges del Molinar fossin afusellades en aquest mur de l'oratori de la Creu a Porreres. 86 anys després, aquí encara són visibles els forats de bala on foren assassinades desenes de persones. Aurora Picornell figura erròniament en la placa d'homenatge, tot i que el seu llinatge hi continuarà lligat, ja que sí que s'ha confirmat que el seu germà i son pare foren afusellats aquí. Totes les tradicions orals que ens han arribat a nosaltres, moltes estaven adulterades. I això és un cas més que se demostra que de qualsevol manera no era així. Sí que ens ha arribat una certesa, que aquestes dones eren mortes i que havien estat mortes de manera violenta per aquell feixisme més asquerós. Ara s'obri la possibilitat que altres víctimes que cercaven a Porreres siguin localitzades a Manacor. Per seguir investigant, ja s'està licitant la tercera fase d'excavacions a Son Coletes, en el marc del quart pla de fosses, que preveu altres 5 exhumacions al llevant mallorquí.